Bé, crec que al final el balanç és positiu, no? Perquè més enllà de voler mirar les victòries o les derrotes, que al final és el que compta, no? Jo analitzo molt l'estat anímic i l'estat com ha anat evolucionant l'equip, no? I crec que l'equip està creixent, no ha acabat de créixer, no? I crec que l'equip va amb una molt bona línia de treball, està creixent, cada dia estem competint millor. Sí que és cert que a nivell de resultats ens està costant sumar partits, però sí que jo crec que a nivell de rendiment i a nivell d'esforç crec que la línia de treball és molt bona, no? I crec que l'equip està creixent, no ha acabat de créixer, no ha acabat d'arribar al seu millor moment i crec que ens trobem en aquell punt de creixement. Hem tingut 4 partits on haguéssim pogut sumar alguna victòria més i això segurament hagués canviat potser el pensament d'aquella persona que no està vivint tant el dia a dia de l'equip, però nosaltres que estem ficats a dins crec que al final hem de fer un balanç positiu perquè hem tingut, sobretot a principi de temporada, diverses lesions, no? El Mike va arribar tard, crec que al final hem de fer una lectura molt positiva, l'equip és competitiu. Ara que ve una segona volta, ara sí que potser sí hem d'apuntar una mica millor, no? I intentar sumar més partits que la primera.